tan contents que ens posarem quan per fi descobrirem històries de dones que canvien el món. Busco històries pels racons de dones que canvien el món. Soc Mirna la Bona i avui us explicaré una història d'una dona que ha fet història. Històries de dones que canvien el món. Sí, sí. De dones que canvien el món. De dones que canvien el món. Hola, bona tarda! Benvinguts i benvingudes, jo sóc Mirna la Bona i avui us explicaré una història. I sabeu per què sé tantes històries, jo? Sabeu per què sé tants contes? Doncs és gràcies a aquesta maleta, a aquest maletí. I és gràcies als meus avis, al meu avi Joan i a la meva àvia Carme, perquè als meus avis els hi agradava molt i molt de llegir i els hi agradaven molt i molt els contes. Tenien tants contes a casa seva que tota la casa estava plena de contes fins dalt. I és que allà on anaven sempre tornaven amb un conte sota el braç. Mira, hi ha algú que coneix els meus avis també, És que els meus avis, quan el dissabte al matí anaven al mercat i anaven a comprar fruita, doncs tornaven del mercat amb peres, pomes, plàtans i amb un conte sota el braç. O bé, si anaven a la carnisseria i demanaven un pollastre tallat a quarts per rostir, doncs tornaven amb el pollastre i amb un conte sota el braç. O bé, si anaven a la peixateria, doncs tornaven amb 1 quilo de sardines per fregir a la paella i amb un conte sota el braç. O bé, si anaven de vacances, perquè penseu que els meus avis els agradava molt i molt anar de vacances. I sabeu quin era el seu lloc preferit? A Mallorca anaven sempre de vacances. I quan tornaven de Mallorca, què portaven quan tornaven de Mallorca? Una ensaïmada i un conte sota el braç. Però clar, heu de pensar que amb tants contes, casa seva era... Hi havia contes per tot arreu. Si un dia, quan jo els anava a visitar, volia anar al lavabo, per arribar al lavabo havia d'apartar tots els llibres que hi havia al passadís per poder arribar fins a la porta. I quan era a la porta havia de treure tots els llibres que hi havia al davant per poder-la obrir i poder entrar. I un cop a dins del vàter havia de treure tots els llibres que hi havia al damunt de la tapa per poder-la aixecar i poder fer pipí. I quan acabava, havia de treure tots els contes que hi havia al davant del paper de vàter per poder-lo agafar. I per rentar-me les mans havia de treure tots els contes que hi havia a dins de la pica per poder obrir l'aixeta i poder-me rentar les mans. I per poder tibar la cadena havia de treure tots els contes que hi havia al damunt de la cisterna per poder apretar el botonet. I clar, amb tanta feinada és normal que ho havies de preveure en temps, perquè si no, no arribaves bé. Però bé, la qüestió és que casa seva estava plena de contes fins dalt. I un dia la meva àvia Carme ja no va poder més i va dir: Joan, hem de treure tots aquests contes de casa. I el meu avi, que era així tot panxut, molt tranquil, va dir: un moment. Com un moment? Hem de treure tots aquests contes. Jo cada cop soc més gran i els braços em pesen, no puc anar portant pes amunt i avall. Un moment. I llavors el meu avi va agafar la porta, va sortir de casa i se'n va anar. La meva àvia Carme es va quedar amb un pam de nas. Però on havia anat l'avi Joan? Va passar una hora i l'avi Joan no havia tornat. Van passar 2 hores i l'avi Joan no havia tornat. Van passar 3 hores i l'avi Joan no havia tornat. Van passar 4 hores i l'avi Joan
No, sí que va tornar, sí. Sabeu per què? Perquè era l'hora de dinar i el meu avi era un golafre i no se saltava cap àpat. Però quan el meu avi va tornar a casa, va arribar amb aquesta maleta. Apa, Joan, t'he dit que hem de treure els trastos de casa, no que m'emportis més. Un moment, va dir el meu avi. I llavors el meu avi li va explicar a la meva àvia Carme que aquella maleta era una maleta especial. Era la maleta dels contes. Farem que tots els contes dormin aquí dins. Apa, Joan, va dir la meva àvia Carme, però com vols que tots aquests contes de casa amb el pilot que en tenim càpiguen a dins d'aquesta maleta? I llavors el meu avi Joan va agafar la maleta, la va obrir, va agafar una pila de contes que hi havia allà al costat i els va posar al damunt de la maleta. I després va dir que tots els contes dormin aquí dins. I la maleta es va tancar i els contes van desaparèixer. Apa, Joan, va dir la meva àvia Carme, segur que has fet trampa. Aquesta maleta deu tenir algun engany per algun lloc, segur que té algun forat. A veure, hi ha algun forat aquí? Vosaltres en veieu algun? No, oi? No. Bueno, sí, com sigui, la meva àvia Carme també ho va voler provar. Va agafar la maleta, la va obrir i va agafar una pila de contes que tenia allà al seu costat. Els va col·locar al damunt de la maleta i va dir que tots els contes dormin aquí dins. I la maleta es va tancar i els contes van desaparèixer. I així amb tots els contes que hi havia a la casa. A la meva germana i a mi ens agradava molt d'anar els dissabtes al matí a casa dels meus avis, perquè com que tenien tants contes i tants llibres, ens ho passàvem d'allò més bé jugant. A vegades agafàvem els contes que tenien i els posàvem un al costat de l'altre, així com si féssim una via de tren i ens imaginàvem que viatjàvem per països, o bé agafàvem els llibres i els posàvem l'un al damunt de l'altre i fèiem com torres de castells i ens imaginàvem que vivíem allà com princeses i prínceps. I quan vam arribar aquell dissabte al matí i vam veure que no hi havia cap llibre per enlloc, cap conte, ens vam quedar ben parades. Però, àvia, on són tots els contes de casa? I llavors el meu avi em va explicar que tots els contes dormien a dins d'aquella maleta i que si jo alguna vegada volia sentir algun conte, l'única cosa que havia de fer era demanar-li a la maleta i ella me l'explicaria. Aquella maleta era una maleta especial i podia treure de dins seu qualsevol objecte relacionat amb el lloc on ell es trobava. O sigui que avui, que som aquí, li podem preguntar a la maleta si hi ha algun objecte d'algun personatge que tingui a veure amb aquest museu per poder explicar el seu conte. Què us sembla? Li preguntem a la maleta si ens explica algun conte? Sí? Li demanem? Mira, us explico com funciona. És molt senzill, Mira, jo poso la maleta aquí i es tracta que tots vosaltres penseu en contes. Tots, grans i petits. Tots hem de pensar en contes. I li direm a la maleta que surti un conte que tinc ganes d'escoltar. Si fem això tots alhora, després la maleta traurà un objecte i així podrem explicar el conte d'aquest objecte i d'aquest personatge. A veure, ho preparem. És important que ho fem tots alhora, Sabem comptar fins a 3, no? Sí? Vale. Que surti un conte que tinc ganes d'escoltar, Va, ens concentrem tots, pensem, a veure, pensem en contes. Tothom pensa en contes, A la de 3, ho diem tots junts. 1, 2, 3. Que surti un conte que tinc ganes d'escoltar. Vale, a veure què surt. Ui, voleu dir això? A veure, un moment. Qui ha pensat? O sigui, hi ha algú... Això deu ser algú dels grans, Sí, perquè, clar, com que ha fet 4 gotes abans de venir, segurament ha plogut i esteu pensant en la rentadora que teniu allà posada. No. Hem de pensar en contes, Si no pensem en contes, no funciona, Concentració, tots, Grans i petits. Va, a veure, tornem-hi. Hem de pensar en contes. A la de 3, Que surti un conte que tinc ganes d'escoltar. Va, preparats. Ens posem els dits així al costat del front,
Ens concentrem i diem que surti un conte que tinc ganes d'escoltar. Ara potser sí. A veure... Mira, ha sortit una... Què és això? El Bnauacat i els alvocats? Exacte. Jo crec, ja sé quin conte em vol explicar la Maleta. Em vol explicar el conte d'una nena que li agradaven molt i molt els alvocats. Aquest és el conte de la Fiona Pinar. Mireu, la Fiona era una nena molt i molt bellugadissa. Era un nervi. Li agradava anar sempre corrent a tot arreu. Era molt bellugadissa i de tant de pressa que anava a tot arreu, la seva mare li deia que en lloc de peus semblava que tingués ales. Tenia molta energia i tota aquella energia la destinava a l'esport, perquè era la cosa que més li agradava d'aquest món. La Fiona tenia una mare que es deia Duina, que sempre li donava bons consells. Fiona, li deia, per què no proves de fer anglès després quan sortís de l'escola a la tarda? No, anglès no, jo vull fer esport, deia la Fiona. Home, Fiona, però l'anglès t'aniria molt bé, li deia el seu pare l'Enric. No, jo vull fer esport. Home, Fiona, però l'inglès és molt interessant per la vida, li deia el Paolo, que era la parella de la seva mare, amb qui la Fiona també vivia i amb qui s'entenia molt bé. Que no, que jo vull fer esport. D'acord, li van dir. Doncs mira, faràs esport, només un, això sí, n'hauràs de triar un, però sempre i quan també facis anglès. I pacte fet. La Fiona, a les tardes, quan sortia de l'escola, estudiava anglès i feia un esport. Però com que només li havien deixat triar un i a la Fiona li agradaven tots els esports, ella, que era molt espavilada, va anar-ne fent cada any un de diferent. Cada any canviava. Un any va fer natació, un altre any va fer judo, un altre any va fer tennis... I com que la Fiona era molt espavilada a l'anglès, penseu que no li va costar gens. O sigui, que va fer anglès i va fer esport, sempre, durant tots els anys de la seva infantesa. La Fiona vivia a Ripoll, que era un poble que està molt a prop de les muntanyes. I quan les muntanyes estaven nevades, la Fiona ho aprofitava i se'n anava a esquiar. Li encantava baixar a esquiar en aquelles muntanyes, perquè era com córrer a l'aire lliure, enmig de la neu i enmig de la natura. La Fiona aprofitava molts caps de setmana amb la seva família per això, per anar a esquiar. I un cap de setmana van preveure d'anar a fer una excursió on anirien a esquiar tots junts, amb la seva família. Però quan ja eren al cotxe, a punt d'anar-se'n cap a les muntanyes, van sentir com... gotes. Va començar a ploure. Van decidir que no podrien anar d'excursió perquè si plovia no podrien esquiar i van dir que es quedarien tot aquell cap de setmana a casa. Home, i ara què faré tot el cap de setmana sol a casa? Va pensar la Fiona. Per sort, la Fiona tenia un avi que era tot un artista. Era pintor, restaurava mobles i tenia un taller allà a Ripoll, molt a prop de casa de la Fiona, on hi passava moltes hores. La Fiona va pensar que ja que no podrien anar a esquiar i que s'havien de quedar tot el cap de setmana a Ripoll, aniria a visitar el seu avi. Era una bona oportunitat per poder passar la tarda amb ell. Plovia a bots i a barrals. Hi havia bassals per tot arreu. Així que la Fiona es va ben abrigar, es va posar la jaqueta perquè a Ripoll, quan plou i quan neva, fa molt de fred, anava ben abrigada, es va posar l'impermeable, les botes, el gorro, la bufanda i se'n va anar fins al taller de casa del seu avi. La Fiona anava esquivant tots els bassals que hi havia pel camí. Saltava un bassal per aquí, un bassal per allà, un bassal per aquí, un bassal... Semblava que fes salts de bassal, s'havia inventat una nova especialitat, imagineu-vos. Però tot i així, tot i que intentava esquivar tots aquells bassals, quan va arribar al taller de casa del seu avi, la Fiona anava xopa com un ànec. Apa, Fiona, però on vas tan molla? Li va dir el seu avi. I li va donar una tovallola perquè s'aixugués i un alvocat. Sí, els alvocats eren la fruita preferida de la Fiona. I no només li agradaven per menjar-ne, també li agradaven molt per dibuixar-los. I és que la Fiona, a part d'agradar-li molt i molt l'esport, també li agradava molt i molt de dibuixar.
I com que el seu avi pintava, doncs ell per això s'entenien tan bé, perquè la Fiona aprofitava i li demanava consells al seu avi a l'hora de dibuixar. Jo no sé si va ser l'alvocat que el seu avi li va donar, però la Fiona va recuperar les forces després de tota aquella mullada que portava a sobre i es va posar a endreçar el taller del seu avi. Com us deia, el seu avi era molt artista i quan pintava, quan restaurava mobles, feien els pinzells amunt, avall, els pots de pintura d'aquí cap allà, d'allà cap aquí. I aquell dia el seu taller estava especialment desendreçat. Així que la Fiona va voler posar ordre a tot aquell desgavell i va començar a córrer d'un lloc a l'altre, portant un pot de pintura cap aquí a l'estanteria, les tornava a col·locar, agafava les làmines dels dibuixos, les posava dins dels calaixos, ho anava deixant tot ben endreçat, tot ben ordenat, però de tant de pressa que anava d'un lloc cap a l'altre i com que encara tenia els peus molls de la pluja, la Fiona, pam! Va relliscar, va caure a terra, posant amb tan mala pata el peu a sobre d'un pot de pintura i la pintura, bum, va quedar tota escampada per terra. Tot el terra del taller estava ple de pintura blanca i la Fiona va posar el peu al mig de la pintura. Apa, ara sí que l'he feta bona, va dir la Fiona. Va, home, va riure el seu avi, que no n'hi ha per tant, Fiona, no passa res. És que tinc massa energia, deia ella. M'agrada molt anar ràpid d'un lloc a l'altre, m'agrada molt córrer i no puc controlar la meva energia. Mira, Fiona, li va dir el seu avi, si tens tanta energia i t'agrada tant córrer, doncs per què no dediques totes les teves forces a això? Apunta't a curses, fes competicions i si l'esport t'agrada tant, dedica-t'hi. Ja, però si faig moltes curses vol dir que hauré d'entrenar i si no me'n surto? Va, Fiona, si no te'n surts, recorda el peu blanc de pintura d'avui. Serà com si el teu avi t'estigués acompanyant en totes les curses i competicions que faràs a partir d'ara. I no sé si van ser les paraules del seu avi o aquell alvocat que s'havia menjat, però la Fiona va començar a competir en curses, a fer competicions, i li anava molt i molt bé. Cada vegada anava classificant-se, va començar a agafar nom dins del món de l'esport, i les amigues, les seves amigues de classe, també l'admiraven, perquè ella entre setmana estudiava i els caps de setmana, a més, entrenava i feia curses i competicions. La Fiona va anar creixent i quan va ser l'època d'anar a la universitat va haver de triar quins estudis fer. L'esport li agradava molt, però no tenia clar si acabar-s'hi de dedicar del tot i mira, la comunicació també li interessava, així que va decidir que estudiaria publicitat i relacions públiques i que, a més, aniria practicant esport els caps de setmana. Ella estudiava a Vic i estudiava comunicació, però els caps de setmana anava a Ripoll i veia la seva família, les seves amigues, practicava l'esport que més li agradava. I un cap de setmana d'aquests que havia pujat a Ripoll, aprofitant que era l'època de Nadal i que les muntanyes encara estaven nevades, la Fiona va decidir que aniria a esquiar amb les seves amigues. Havien passat els dies de Nadal i era una bona època per aprofitar l'última neu de la temporada. Així que no s'ho van pensar gens i se'n van anar tot el cap de setmana a esquiar. I mentre la Fiona esquiava tranquil·lament per aquelles muntanyes, sentint l'aire lliure, sentint l'aire fresc, es va entrebancar, va relliscar i va caure donant-se un cop molt fort a la seva cama esquerra. No em puc moure, va notar la Fiona. Què m'està passant a la cama? Aquell cop havia sigut un cop molt i molt fort. Tota la gent de la pista va córrer cap a ella per ajudar-la, per intentar ajudar-la que s'aixequés, però ella no es podia moure. Però què m'està passant? La van portar fins a l'hospital i tots els metges van intentar ajudar-la per veure si podien curar aquella cama, per veure si podien ajudar a la Fiona a tornar a moure aquell peu. Haurem d'operar, va sentir que deien. I de cop la Fiona, des del llit del seu hospital, va tenir una mica de por. Haurem d'operar? I si aquella cama no la podia tornar a moure mai més? I si aquell peu, el peu blanc del seu avi, el perdia? Va pensar en el Paolo, va pensar en l'Enric, el seu pare, va pensar en la seva mare, va pensar en els advocats, però per més que pensaven tots ells i per més que intentava agafar forces, la Fiona tenia por. Va tancar els ulls i van entrar al quiròfan. I quan van tornar a sortir del quiròfan, la Fiona va obrir els ulls, va mirar cap a la part inferior del seu cos i va veure que no tenia cama.
havien hagut de tallar-li, perquè aquella cama no s'havia pogut curar. I ara què faré sense cama? Va dir la Fiona. Entrenar, va respondre la seva mare. Com? Entrenar? Però si no tinc cama. Entrenar, li va dir. La Duina, la seva mare, no s'havia mogut del seu costat des de que havien arribat a l'hospital. Mira, Fiona, ara el més important és que has de fer allò que més t'agrada. I si el teu somni és fer curses i entrenar, cap allà és on has d'anar. Però com ho faré si no tinc cama? I la seva mare li va explicar que existia un esport que és l'esport adaptat, que és aquell esport que ha patit alguna modificació, que ha estat alterat perquè les persones amb alguna discapacitat puguin practicar-lo. La seva mare li va dir que el que havia de fer ara era recuperar-se. Tenia una cicatriu, tenia una ferida, aquell monyó s'havia d'anar recuperant, però que després li posarien una pròtesi, una cama artificial, i podria tornar a entrenar i podria tornar a córrer com abans. La Fiona va pensar, d'acord, la vida en 3 segons m'ha canviat de cop. Doncs ara jo no penso destinar 3 segons a plorar ni a estar trista. Aquests 3 segons serviran per entrenar, per agafar forces i per dedicar-me a allò que sempre he volgut, a l'esport. I així va ser. Penseu que en només 41 dies la Fiona ja sortia de l'hospital, s'apuntava a un gimnàs i començava a entrenar per preparar-se per anar a fer curses i tornar a competir. La seva mare també li va parlar dels Jocs Paralímpics que se celebraven a París aquell any i li va dir que si entrenava i continuava classificant-se, podrien arribar a classificar-se i podrien arribar a anar-hi a competir. I així ho va fer. En només 7 mesos, la Fiona ja estava classificada per anar-se'n als Jocs de París. I un dia, de cop la Fiona va sorprendre tothom amb una idea. Mama, on tenim aquell mandala que havia fet de petita? El mandala de colors? Com us deia, a la Fiona li agradava molt i molt de dibuixar. Quan ella dibuixava, era com si les coses que li costaven de dir en paraules sortissin d'una altra manera. Era una forma diferent d'expressar-se, de comunicar. I de petita sempre havia fet molts i molts dibuixos amb la seva mare. La seva mare li va portar aquell mandala de colors que tenien. I la Fiona va demanar a totes les persones de la seva família, les persones més importants per ella, que li fessin un dibuix. La Fiona va agafar aquests dibuixos, els va enganxar al damunt del mandala i va fer un collage amb tots aquests dibuixos i amb aquest nou disseny va decidir que seria el disseny de la seva nova cama artificial. Ella es va fer el disseny de la seva pròtesi, una cama única que l'acompanyaria sempre. Així, totes les persones que ella més estimava sempre les portaria amb ella. La Fiona ha fet moltes competicions, ha lluitat en moltes curses i segueix entrenant, segueix dedicant-se a l'esport, perquè, com us deia, si el que més t'agrada, el teu somni, el tens clar, no hi pot haver res que t'aturi. Avui la Fiona la tenim aquí i, si us sembla, li podem demanar a nosaltres mateixos a veure com ha sigut la seva experiència perquè ens expliqui 4 coses de tota la seva carrera esportiva. Hola, Fiona. Vine, vine. Hola. Hola, moltes gràcies. Res. M'ha encantat el conte, Mira, merci. Mira, posarem una cadira, si vols, així. Perfecte, gràcies. La Fiona del conte, abans dèiem que ella de petita estudiava anglès. O sigui, t'ha servit aquest anglès que et van fer estudiar, així que... Moltíssim. A veure, al cap i a la fi, per exemple, en totes les competicions internacionals que faig, l'idioma, per naturalesa, per socialitzar i per fer amics, és l'anglès. I sense anglès no podria comunicar-me, o sigui que l'anglès, bàsic, a part de l'esport. Clar, en els jocs aquests, els que vas anar a París, els Paralímpics, hi ha esportistes de tot el món, no? Totalment. I com eren la resta d'esportistes amb els que vas coincidir? Doncs la veritat és que eren esportistes que també tenen històries molt maques, com la meva o diferent, i la veritat és que són esportistes que al cap i a la fi
també entrenen molt, tenen esforç, també doncs, això, no? Que si es marquen un objectiu, intenten treballar-lo doncs, fins que l'aconsegueixen. Llavors doncs, són persones que també, a part, han estudiat molt anglès perquè s'han de comunicar també, però són persones doncs, molt determinades. No sé si vosaltres teniu preguntes per fer-li ara que tenim a la Fiona aquí i coneixem la seva història. No tingueu vergonya, no mossego. Digues. Mira, Espera. així t'escucho. ¿Cuántas horas has entrenado cada día? Entreno 5 días a la semana, unas 3 horas o 4, o sea que al final pues son unas 15, una semana flojita, unas 15 horas a la semana o así. Digues. Faig velocitat i faig els 100 i els 200 metres i faig atletisme des de sempre, des de petita. Sí, m'agrada molt. Me gusta mucho dibujar y pintar. Al final es lo que ha dicho ella, que me expreso dibujando. A veces las palabras un poco se quedan cortas y bueno, me gusta mucho dibujar. Y este cuento después, si queréis, os enseño una foto de la prótesis, porque al final la mandala por detrás es un dibujo que pinté con mi madre cuando era pequeña y después sí que es verdad que cogí como dibujos que la gente me había dicho y los junté para que fuera una prótesis conjunta, ¿no? Porque al final todo el proceso de recuperación de la pierna y la recuperación fue algo conjunto. Al final me apoyé de todo mi entorno pues, para salir adelante. Al principio es raro, porque al final tuve que aprender a caminar desde cero y el equilibrio es totalmente diferente, a nivel de descompensación de las piernas y tal también es diferente, pero al final yo lo tenía muy aceptado porque yo me lo trabajé mucho y yo dije que esto no me iba a hundir y que al final yo tenía que seguir adelante porque mi vida todavía tenía 18 años y que yo tenía mucho recorrido todavía. Y al final, pues, me costó al principio esto del equilibrio, pero al final, pues, me fui adaptando poco a poco. Al final, pasito a pasito, un día aprendí a subir escaleras, el otro aprendí a saltar, el otro aprendí a correr. Y poco a poco, sin frustrarme por fallar, que al final si me pongo objetivos hasta aquí y los consigo hasta aquí, pues ya es un paso más que dado. Y al final, pues, poco a poco. No sé. Aparte de inglés, ¿hablas algún otro idioma? Hablo catalán, castellano, inglés y italiano, porque mi padrastro, o sea, la pareja de mi madre es italiana y entonces pues desde los 6 años así que voy en Italia y pues aprendí, o sea, yo no lo sé escribir, pero sí que lo entiendo perfectamente y lo puedo hablar. Y escribir, pues seguramente lo sé escribir a mi manera, con muchas faltas de ortografía y sin nada teórico. Sí, el objetivo ahora, tengo el Mundial a finales de octubre de este año y después tengo el objetivo grande, son Los Ángeles 2028, que al final pues ahí sí que ya tendré muchos meses de preparación y ya puedo decir que quiero aspirar a una medalla, que al final ahora era como muy precipitado decir, no, quiero una medalla, ¿no? Y llevo 7 meses o 8 entrenando, no puedo pedir, o sea, ya estar allí ya es un sueño, ¿no? Y cuando vaya a Los Ángeles, que ya tengo un poco más de recorrido y experiencia, pues quiero ganar una medalla. Voy a luchar para ello. Todavía no. Me faltan 2 o 3 meses para acabar la carrera. Nada, me queda poquito. Ahora me quedan 4 asignaturas y ya está. Pero bueno, creo que voy a seguir estudiando. Mira, es muy buena pregunta. ¿Por qué me encanta el deporte? Ahora me voy a poner un poco filosófica quizá, pero
Para mí el deporte ha sido mi medicina. Creo que si no hubiera hecho deporte al salir del hospital, yo hoy no estaría aquí. Estaría quizá un poco más hundida y un poco más triste. Y creo que esto me ha ayudado pues, a seguir adelante y que al final el deporte lo que te da es que cuando tú te pones un objetivo, tú sabes los pasos que tienes que seguir y si eres determinado lo vas a conseguir, porque el deporte es esto, ¿no? Objetivo, haces entrenos y con esfuerzo al final y constancia, pues llegas, ¿no? Y creo que me ha mantenido la mente ocupada y esto me ha permitido pues madurar más rápido, crecer y focalizarme en mí, conocerme. Pero es muy buena pregunta. Digas. ¿Digas? En mi día a día actualmente no encuentro casi ninguna barrera. Sí que es verdad que si estuviera en silla de ruedas hay bastantes barreras todavía que tenemos que ir entre todos cambiando. Pero con la prótesis la verdad es que no tengo muchas barreras. Sí que es verdad que yo, por ejemplo, no puedo andar muchos kilómetros seguidos, sí que me tengo que ir parando porque al final pensad, nos la ha enseñado, que quizá era lo primero que tenía que hacer, ¿no? Pero nos la ha enseñado y al final esto es duro y aunque tengo como un poco de amortiguación porque es silicona por dentro, al final el roce de ir andando también provoca que te duela, ¿no? Y me tengo que ir parando. Pero es quizá la única limitación que tengo. Sí que es verdad que mucha gente, por ejemplo, cuando no me conoce, no sabe que hago deporte ni que soy atleta paralímpica, me pregunta si puedo subir escaleras, por ejemplo. Y al final, lo he dicho muchas veces y al final es un poco también otra vez filosófico, pero esto es una limitación que te pone la otra gente que tú quizá, o sea, la otra persona quizá piensa que no lo puedes hacer y no lo sabe, pero te está como diciendo que no lo puedes hacer, ¿no? Y si tú te dices, ostras, ¿puedo subir escaleras o no? Y tú no lo sabes, dices, quizá no las puedes subir y nunca subirás escaleras porque te han dicho que no las puedes subir, ¿no? Y al final, pues, yo siempre digo que la sociedad ya te limita como para hacerlo tú. O sea, que si algún día tú te encuentras alguna barrera que la sociedad te dice, no puedes hacer esto, cuestiónalo y mira a ver si puedes aprender de ello y a ver si te pones objetivos lo vas a conseguir, porque al final la constancia y la dedicación son la base de todo. Es curioso, ¿te duele si caminas mucho, pero entrenando al nivel que entrenas, no te duele? O sea, yo al final tengo unos entrenos que, por ejemplo, en gimnasio son bastantes horas y es mucho impacto, y también en la pista es mucho impacto, pero en la pista son entrenos de mucha intensidad, pero periodos cortos, y andar me provoca un desgaste de siempre el mismo movimiento y tanta repetición de impacto como muy seguida, sin descanso, que me tengo que ir parando. O sea, yo, por ejemplo, esta mañana hemos estado en una Ultra Clean Marathon, que quiere decir que son unos 60 kilómetros, no he hecho 60 kilómetros, he hecho muchos menos, pero son 60 kilómetros y vas recogiendo residuos porque es sostenible y todo esto. Y habían tramos de 10 kilómetros y andando, corriendo, yo lo he hecho andando, trotando, andando, trotando, y al final pues me he tenido que parar porque por la descompensación a veces me tengo como dolor de ciática, no sé, los niños quizá no saben qué es, pero es como un nervio que te acaba que te duele desde la espalda un poco hasta la pierna. Y esto a veces por la descompensación me pasa y me tengo que ir parando por eso, básicamente. Y el roce también, ¿eh? Pero es sobre todo la ciática, es una falsa ciática. De momento no he conseguido ninguna copa. Espero conseguirla. Pero, a ver, he conseguido copas, por ejemplo. A ver, sí que he conseguido copas. No he conseguido medalla en los Juegos, pero sí que tengo el récord de España en 100 metros y en 200 metros. Y en peso. Lanzamiento de peso. Tengo 22 años y yo compito, o sea, las que están más fuertes en mi categoría están alrededor de los 30. O sea, que todavía... Y aguantan hasta los 34. En mi categoría, holandesas.
Holandesas siempre quedan las 3 en podio. O sea, hay 3 holandesas porque por nacionalidad solo puedes tener 3 atletas en la misma categoría. Y las 3 holandesas son las que quedan primera, segunda y tercera. Y se van como cambiando los turnos. O sea, un día queda primero la una, después la otra le quita el récord del mundo. Bueno, se van como tornando. Hockey no. Hockey no. Mira que no lo he probado nunca. He probado muchos deportes, pero el hockey no. ¿Tú sí que haces hockey? Ai, d'allà, també. Digues. Uf, ni un año. Bueno, ahora quizás sí. No, ¿sí? No sé muy bien los timings, pero creo que no hace ni un año. Bueno, estuve entrenando, sí, un año y poco. Empecé a entrenar en octubre del 2023 o así. Un año y 4 meses o así, más o menos. El que me gusta más de todos. Mira, pues yo cuando salí del hospital, ¿sabéis qué es el CrossFit? Sí. Pues mira, empecé a hacer CrossFit un mes después de salir del hospital. Me lo adaptaron todo, yo todavía no tenía pierna. Y yo iba saltando de un lado al otro del gimnasio porque yo entraba en el CrossFit, dejaba las muletas a un lado, iba saltando como un canguro por todo el gimnasio con las pesas de un lado al otro. Y al final pues empecé con el CrossFit y me encanta. Pero sí que yo cuando tuve el dinero para comprarme una prótesis para correr, porque esta no es de la Seguridad Social, te la tienes que pagar y vale mucho dinero, cuando tuve el dinero me pasé al atletismo. O sea que yo ahora no me dejan hacer CrossFit porque estoy enfocada en atletismo y los cuerpos son totalmente diferentes, pero si tengo que poner una balanza, el CrossFit y el atletismo están ahí. Y yo sé que el CrossFit puedo hacerlo hasta cuando tenga 40 años. Entonces ahora tengo que aprovechar el atletismo para después hacer CrossFit. Digas. Me encanta cocinar, por ejemplo. Me gusta muchísimo cocinar, creo que también es y comer también, dicen por aquí, comer también me gusta. Pero cocinar me gusta mucho, también me expreso mucho cocinando. Tengo como mi abuelo, el pintor, tuvo una novia que era japonesa y, por ejemplo, ella usaba mucho la soja cocinando. ¿Sabéis qué es la salsa de soja? Esa salsa Sí, negra. ¿no? Pues la utilizaba mucho. Y yo con especias y soja es como un poco mi cocina característica y eso. Y me gusta mucho cocinar. Y aparte de esto, siempre me ha gustado mucho la música. Tanto bailar como en el coche poniendo música y cantar yo. Siempre en petit comité, porque al final también no se me da muy bien cantar no se me da muy bien, entonces mejor yo sola, pero las dos cosas. Mira, ¿Tú? al fondo també, no? Allà, Sí, també al tenim. fons. A veure. Sí. ¿Cómo? Pues mis entrenos hay muchos tipos de entrenos. A ver, tenemos que clasificar que tengo por una parte la nutrición, que para mí es un entreno porque es una parte muy importante. Yo no rindo bien si no como bien. Por el otro lado tenemos la recuperación, que también es muy importante, el descansar y fisioterapeutas, que al final entreno muchas horas. Y la parte de entreno propio tengo dividido en parte de fuerza, parte de más intensidad de cardio, de corazón, y más de técnica de atletismo y correr mucho. O sea, hacer repeticiones de 100 metros, de 60 metros, practicar cómo salgo. Pero, por ejemplo, la parte de gimnasio quizás la la que menos se ve en pista, pero una de las más importantes para correr rápido. Que al final la gente quizá no se piensa que pasamos muchas horas en el gimnasio, los velocistas, y pasamos muchas horas. No sé quién va ahora. Creo que allà dalt. Va. Me gustaba, sí, pequeña, digo. de pequeña me gustaba muchísimo correr. La verdad es que siempre me han dicho que soy una mica esbarada, que siempre hacía como las cosas corriendo y siempre me han dicho que era un nervio. Y al final, pues cuando corría me lo pasaba súper bien. Todos los deportes que consistían en correr y hacer algo me encantaban y se me daban bien.
siempre esto de la competición entre niños y niñas y todo esto siempre era como, va, gano los niños también, que al final pues corren más rápido y siempre es así, ¿no? De manera física, por regla general. Y al final pues me ha gustado siempre correr. Para mí es como libertad, no sé, si practicáis deporte, la mayoría, ¿sí? Pot ser, no? Aquí Pues sabéis que al final cuando practicáis vuestro deporte os lo pasáis muy bien y es como libertad y diversión, pues lo mismo, ¿no? Y a mí me pasa esto con atletismo. Diga. Pues, pues sí, sí, sí. Sí, a part, bé, t'agrada molt la comunicació també, Sí. no? Vull dir que a part... Bueno, és que m'agrada molt comunicar, crec que al final tinc molts missatges per llançar, crec que la vida m'ha donat una oportunitat per poder pues, fer una mica d'altaveu per la discapacitat i per tot això i que al final és molt important també llançar aquests missatges i ja que m'agrada comunicar, pues, Sí, sí. digues. La part que m'agrada més? Bona pregunta. La part que em costa més és la nutrició, perquè també m'agrada molt el dolç i ho he de vigilar. Però la part que m'agrada més jo crec que és quan estic a la pista. Crec que per mi el córrer m'aporta una sensació de llibertat que és insuperable i tot i que el gimnàs m'agrada molt perquè cap i a la fi és com una mica el crossfit, que he dit que eren els dos esports, el fer la tècnica d'atletisme i imaginar-me que estic competint i això m'agrada molt. Era per aquí? Tens una pregunta? No. Mira, pues, jo de petita vaig fer 12 anys de natació. Vaig fer molts anys de natació. M'agradava molt i ho vaig deixar quan vaig començar l'ESO o batxillerat, no me'n recordo ara, però m'agradava molt la natació. I ho vaig deixar perquè no tenia temps i vaig dir, provo altres esports i això, però m'agrada moltíssim. I ara vaig estar, abans d'anar a París, em vaig lesionar, vaig fer una fractura a l'esquena i llavors em van recomanar fer natació. I ara, des de setembre fins al gener, he estat nedant, he fet natació també. A part dels entrenos normals, per la recuperació he fet natació. Es totalmente diferente. A ver, este pie, si yo me levanto, no se mueve el talón. O sea, yo cuando, sí que es verdad que yo ando, espera, lo voy a hacer al revés, cuando yo ando, por el propio peso, cede un poco la prótesis hacia adelante. O sea, es como que tiene un poco de juego, ¿no? Pero el talón no da impulso. O sea, yo cuando corro puedo trotar, pero tampoco puedo correr muy rápido. Entonces, han como inventado la prótesis que tenemos para competir. Es que después, si no, os enseño otra foto. Ah, vale. Pues es como baja hasta aquí más o menos y después sale fibra de carbono así en curva hasta aquí abajo y salen unos pinchos para correr. Esto, a ver, yo no sé mucho de física, pero sí que es verdad que esto, física, todas las fuerzas están como miradas para sustituir el movimiento del tobillo, para darte impulso contra el suelo, ¿no? Y esto sirve un poco de muelle, o sea, a mí me propulsa para correr. Y tiene que estar un poco más arriba nivelada, porque cuando yo apoyo todo, o sea, cuando yo tengo todo mi peso encima de la prótesis, si no, estaría un poco hacia el otro lado, ¿no? Entonces voy un poco más arriba para cuando corro, o sea, si ando estoy totalmente torcida hasta hacia la derecha, pero cuando corro voy totalmente equilibrada de espalda, digamos. Pero es muy complicado, ¿eh? Por ejemplo, lo de la lesión de la espalda, en parte también ha venido porque mi primera ortopedia no tenía como ninguna experiencia en hacer prótesis de correr y al principio pues quizá me la liberaron un poco más arriba, después también la descompensación de que yo, aunque no quiera, si yo ahora estuviese de pie, estaría media hora así y la otra 2 minutos estaría así. O sea que al final, como siempre tiro mucho de derecha, la espalda no está del todo bien y esto va provocando las lesiones.
Ahora mismo, gracias a Dios, tengo patrocinadores. El patrocinador de prótesis y después también tengo Nike que me patrocina. Pero después, claro, la primera prótesis me la tuve que pagar yo y son 8.000 euros de prótesis. Y yo ya me tuve que cambiar primero el coche, porque yo conducía un manual, yo tenía 18 años, pero yo ya tenía carnet de conducir. Y me tuve que cambiar del manual al automático y no tienes ninguna ayuda con esto. Porque se concreta que yo tengo 33% de discapacidad, pero no tengo movilidad reducida. Y entonces no tienes la ayuda. Y pues cubrir con este gasto más la prótesis y todo, pues era mucho dinero y me tuvo que esperar. Ah, mira. Ah. Para nadar no uso prótesis. Y voy directamente, me quito la prótesis y voy con el muñón y ya está. O sea, por eso también quizá no... O sea, la natación es el único... es donde hay más personas amputadas compitiendo. Porque al final no necesitas de ningún recurso extra para competir, ni entrenar. Us sembla si fem aquestes preguntes, que queden un parell, no, diria? Així... Hi havia aquí també Això. 1, 2 i Vale. 3. Doncs, si us sembla, fem aquestes 3. I 4, aquest. 4, doncs, vinga. Així les que tenim ara. Ah, Buena pregunta, esto sería muy guay de saberlo. Al final tienen un país que apuesta mucho, quizá va un poco más adelantado en relación a nosotros, y hace programas para niños con discapacidad. Desde muy pequeños les enseña a correr porque les como subvenciona o les deja probar prótesis desde que son pequeños. Entonces ya crecen sabiendo correr. Y es muy diferente aprender a correr con 25 años o cuando tienes un accidente de mayor que cuando empiezas con 6 años o 8. Y además, creo que a nivel biomecánico, creo que saben algo que yo no sé. Y tienen una técnica espectacular para correr, la verdad. ¿Digas? Qui més? Aquí. Aquí? ¿He hecho qué? Patin... Antes de la amputación he hecho patinaje artístico. Este año me lo volví a plantear para hacer patinaje, pero a nivel lúdico, ir a una pista de hielo y patinar con mi pareja. Pero como me lesioné de la espalda, me dijeron, llevas 4 meses parada sin poder correr, ahora no te pongas a hacer patinaje porque no tiene mucho sentido, ¿no? Y todavía me ha quedado la espinita esta de volver a patinar, porque creo que me puede gustar otra vez. Y me gustan todos los deportes. Pero todavía no lo he hecho. Aquí. Primer de tot felicitar-te perquè a vegades no, en la nostra vida ens frustrem molt ràpid i és un exemple de superació. Moltes gràcies. Jo tenia un dubte a nivell del tema de l'esport, no? Has dit que competeixes fa un any Sí. amb Paralímpic i en un any et pots classificar per anar als Jocs Olímpics? És que la classificació no... O sigui, depèn de l'esport, però amb l'atletisme no va per punts ni per X competicions que hagis fet, sinó que hi ha unes mínimes a nivell internacional. Jo, per exemple, en el 200 metres ho havia de fer en 27 segons 40. Doncs jo, si faig aquesta mínima, entro en una llista i d'aquesta llista doncs, seleccionen, mira, aquesta nena té la mínima A, que vol dir la mínima millor. I després hi ha mínima B, que potser és 27,90. Si jo faig la mínima A, hi vaig segur. I mínima B, de totes les mínimes B que hi ha, es tria la que està més a prop de fer medalla o el que sigui i la porten als Jocs. Jo no vaig fer la mínima abans d'anar als Jocs, però per la meva projecció, com que feia tan poc temps que estava fent atletisme, cada cop que competia, que era d'una setmana a l'altra, baixava mig segon la meva marca. I clar, mig segon, amb 2 mesos de vista fins als Jocs, van dir farà la mínima als Jocs. I de fet vaig fer la mínima als Jocs, allà a la final dels Jocs. Llavors, clar, sí que és veritat que, per exemple, el ping-pong va totalment diferent. Va per punts de lliga i van fent punts, i quan arribes a uns certs punts i d'un cert rànquing, vas als Jocs. Però l'atletisme, si tu fas la mínima, et compta, diguéssim, el millor resultat que has fet i vas. Digues.
A veure, em considero que no se'm donen malament els esports. Crec que tinc una mentalitat bastant competitiva i això m'ajuda a que els esports se'm donin bastant bé. El que passa que jo sempre dic que els esports al cap i a la fi són sempre sants quan tu passes bé, no? I fas amics i al cap i a la fi l'esport no només és competir i guanyar, sinó que, per exemple, jo amb les holandeses tinc una holandesa que és la que té el rècord del món de la meva categoria, que acabem la carrera i sempre jo he plorat perquè ella ha fet el rècord del món mentre jo estava corrent amb ella i li dic que és un plaer que algú faci el rècord del món quan estic competint amb ella i m'acaba de guanyar. I és una mica això, que no és competitivitat, llavors per mi els esports són això i considero que més o menys em donen bé els esports en general, però bueno, a veure, tot és millorable, tot és millorable, sempre es pot aprendre més. No, realment és una cosa que el valor de l'esport és aquesta cosa de la competició, però alhora és una feina compartida, no? Perquè estàs alhora compartint un espai amb altres persones amb molta dedicació. I que al cap i a la fi tots parlem el mateix idioma. Sí, que al cap i a la fi tots és com sabem el que vol dir competir en aquesta competició i arribar fins aquí perquè hi ha molt esforç i molta dedicació. Si jo ho he fet, aquesta persona per arribar-hi també l'ha fet, no? I també valores el fet que algú hagi fet aquest esforç. Igual que tu que saps que t'ha costat, doncs l'altre també li ha costat. És una mica això. Vale, doncs en principi moltes gràcies a tots. Acabem l'activitat aquí. Sí, no sé si ha quedat alguna pregunta pendent. Mira, ens en queda una, va. Que no m'hagi... Mira, precisament l'altre dia el meu patrocinador de pròtesis em va fer... Vam fer un event a Madrid i vaig haver d'anar a Madrid. I entre tots els que estem patrocinats per aquesta marca ens van fer anar a un rocòdrom. Jo l'escalada ha estat un esport que a mi ni fu ni fas, però sempre, o sigui, realment ni abans de l'accident ni ara, vull dir, és una que no m'ha cridat molt mai l'atenció. M'ha agradat, però sin més. I vaig anar-hi i vaig descobrir que tenia vèrtic, o sigui, vaig pujar i jo pensava, t'estàs fent gran, de veritat no tenies vèrtic. I anava pujant i pensava, tinc el cor que em sortirà per la boca perquè em anava superràpid i vaig descobrir que tenia vèrtic i és l'esport que dic, bueno, si me'l puc estalviar, me l'estalviaré un altre dia. Però bueno, no és que no m'agradés, simplement que si puc triar no el faré. Que no cal. Bé, doncs moltes gràcies, Fiona. Crec que li podem fer un fort aplaudiment, no, amb ella? Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. I moltes gràcies a tots per haver vingut a escoltar el conte del seu conte. Sabeu que això forma part d'un cicle que es diu Petites històries, grans dones, que hem estat en diferents museus de l'àrea metropolitana explicant històries de dones que canvien el món. I demà encara, si algú té ganes d'assistir a alguna altra d'aquestes activitats, serem al MNAC, on també explicarem un conte d'una història relacionada amb una dona que té a veure amb el museu. Moltes gràcies a tots. Que vagi molt bé. Gràcies.